Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Olis Artemi. Recollida d'olis vegetals usats. Neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona nit, benvingudes i benvinguts a Minut 91. Ja des de la setmana passada, Minut 91 només en dilluns, i ja en la recta final de la temporada, com he dit, només el programa ja en dilluns, això sí, amb moltíssima actualitat. I dins d'esta actualitat, pel que fa el nostre futbol, té un protagonista d'excepció. És el cas de Jordi Fabregat. Avançàvem divendres la possibilitat del fitxatge amb la Societat Deportiva Logroñés de Primera Federació. Avui ja s'ha confirmat i, per tant, Jordi Fabregat, que torna al futbol professional. Jordi Fabregat, molt bona nit. Hola, bona nit. I cal felicitar-te, per descomptat que sí. Pues moltíssimes gràcies, Michel. Una bomba informativa, este fitxatge pel Logroñés, per un equip que, si bé a Logroño seria considerat com el segon equip, però a nivell classificatori i a nivell de competició és l'equip superior a Logroño, a La Rioja, i per tant podem parlar d'un gran fitxatge. Bueno, pues en realitat és un pas important esportivament per entrenar un equip de futbol de superior categoria, de primera red, que és la tercera categoria espanyola, i bueno, pues il·lusionat en la responsabilitat que comporta, però donar el millor d'un i procurar estar a l'altura del club i de la ciutat. Bé, Jordi, diríem que va fer un parèntesi en la seva trajectòria professional, va tornar a casa, va sortir la possibilitat d'agafar el Tortosa amb la intenció, l'objectiu de poder pujar de categoria. No va poder ser la primera temporada, que només vas estar unes jornades, uns mesos, però sí que ha sigut esta campanya. De cop són 5 categories les que pujarà Jordi Fabregat. Després d'esta transició, d'haver estat a casa, entenc jo que no descartant possibilitats de poder tornar algun dia al futbol professional. Bueno, en realitat vinc aquí a Tortosa convençudíssim que donar un pas atrás tenia una sensació de dir ja fa dies que pego voltes i realment no trobo un acomodo. I el tracte rebut a nivell humà no era el correcte o mai tenia repercussió. Res del que fes, quan estaves en altre moment, els últims anys, no? Els últims anys en futbol professional, per dir-ho. Sí, i no tenia com una continuïtat, i després vinc a Tortosa perquè crec que vull recuperar l'origen, vull tornar un pas atrás per veure, quan estàs molt a prop d'aquest futbol professional que t'imposen moltes vegades, molts de fitxatges, moltes situacions, i quan tens a un lloc que tens jerarquia, pugues entrenar com tu realment creus, com tu realment te pots expressar, i
també tens els jugadors d'un nivell i els rivals d'un nivell, no? Però les categories són igualatòries, no? Vull dir, si jugues a segona A, normalment els equips de baix juguen en els seus rivals. Jugues a la segona catalana, doncs jugues en rivals que tenen més o menys el teu parell nivell. Però l'origen, volia dir, recupero l'essència. Vull recuperar el Jordi Fabregat a mi com a entrenador. Jo me venia a recuperar, a cicatritzar-me i, a més, creient que realment era un moment en què podíem pujar l'equip i aquesta era la meva intenció. L'equip que m'ha vist néixer com a jugador de futbol, l'equip que em va donar la primera oportunitat com a entrenador i jo m'he sentit sempre tortosí, allí endevinat, entens? En totes les coses que tenim, que ja sabem com som, les Terres de l'Ebre i de Tortosa, jo m'he sentit sempre d'aquí. I ara tenia aquesta necessitat, i no necessitat, sinó que ho volia, ho desitjava, i vaig trucar a la porta i me la van obrir, i ja van, i han fet una temporada, jo crec que boníssima, per a mi ja s'ha complit l'objectiu, i després ha vingut això, tirant un cap atràs, mai te ho pots esperar que te vingui lluitant sempre, però no rendint-te mai. I jo penso que no me vaig rendir mai. Aquesta seria la conclusió, però a tu te va sobtar la possibilitat de... Avui, com ha estat la societat i això, el futbol professional i això, sí, me sobta estar a tercera categoria del futbol espanyol. Però com que sé que va per contactes i que hi ha a mi, ho entenc així, hi ha molta ciència-ficció detrás de tot el futbol professional. Vull dir que tots som professionals, però en realitat qui sap per on les trajectòries que passen són els que realment han jugat. Tot el més, per a mi, és tot ferramentes per a ser millors entrenadors. Però l'experiència de saber com has de jugar i com t'has de realment gestionar, ho sap un que ha passat moltes vegades per les banquetes. Nosaltres podem fer altres coses i tenem menys edat i estem més preparats. Però jo penso que estic al moment clau per a realment ubicar-me en aquest lloc i estic tranquil. Juanma Barroso és el director esportiu del Logroñés i amb qui Jordi ha tingut relació en altres èpoques. Juanma Barroso els té redons, quadrats, com tu vulguis dir. Vull dir, és Jordi Fabregat. És l'entrenador que jo realment crec en ell, no li han donat mai una oportunitat al futbol professional i ara tinc l'oportunitat i tinc la força i ell serà l'entrenador. Jo sé com és Juanma, sé com és i sé que va dir que si agafava el lloc, el càrrec, que havia de triar l'entrenador. Altres vegades no ho ha pogut fer i aquesta vegada ho ha pogut fer i ho ha fet. I per tant, això no vol dir que ara he d'estar somès a les decisions que prengui ell, que després ara ens discreparem moltíssim. Però sabem com anem. Ese de Logroñés, Jordi Fabregat, poca força. No vens de superior categoria, no vens de la categoria, no coneixes la categoria, t'has d'adaptar a una nova ciutat, fa anys que no entrenes a la segona B, no coneixes el mercat, però coneixes el futbol. No? És del bagatge que tens, coneixes futbol. Però jo sé que som, hem de caminar. Hem de caminar, hem de procurar treballar bé, optimitzar els recursos que tenim, procurar fer un cos tècnic bo, intentar fer un cos tècnic bo i optimitzar els recursos, els que ens dona la tecnologia, les plataformes que surten ara, rodejar-te de gent que maneja tot això i l'experiència d'una persona que l'únic que ha fet és entrenar i jugar a futbol. Un professional, vaja. Bueno. Veiem, la notícia es confirma avui dilluns, com hem comentat, i a les xarxes socials i a la Societat Deportiva Logroñés, perquè cal aclarir, Logroñó hi havia un equip a primera divisió, després em sembla que aquest club va desaparèixer, i ja van sortir-ne uns altres a la ciutat. Quan jugava a primera divisió era Club Deportiu Logroñés, CDL, i ara tenim UDL, que realment és societat anònima i és el potentat i és el que té una ciutat esportiva. És la Unió Deportiva Logroñés. Que ha perdut la categoria aquesta temporada i jugarà a segona. I l'equip o el club més modest... Que surt des de baix, més modest, és l'ESD, Societat Deportiva Logroñés, que juga a les Gaunes, que entrena a una ciutat esportiva que hi ha 6 camps de gesta artificial i entrenes en artificial i jugues al camp a les Gaunes cada 15 dies. A les noves les Gaunes, que també tenim imatges de fotografies de xarxes socials del Club de la Rioja, hi ha imatges del camp del Logroñés aquí
que veiem en l'afició en un partit d'esta temporada passada, un camp de primera divisió, un estadi de primera divisió, que substitueix el camp de les Gaunes, el viejo Les Gaunes, aquella expressió sempre coneguda de gol en les Gaunes. Jordi, aquí la tens, el gol en les Gaunes. És que lo del gol en les Gaunes, marcó el Logroñés, era com un típic, no? Perquè gol en les Gaunes que es cantava, no? I llavors a les Gaunes era un camp que el Logroñés quasi mai no havia estat, era un equip simpàtic perquè no estava mai a primera divisió, sempre havia estat per tercera, per la segona B, i que pugés a primera divisió feia goig, era com un camp menudet i era un... Home, van passar jugadors per Logroñés històric. No, molts. Setién, Quique Setién, Aimar d'entrenador que els pegava aquesta punyada al pit famosa. David Vidal, un altre històric de Logroñés. Molta història. Va anar passant a decadència de clubs, com en altres casos, i llavors van sorgir estos dos que n'hem parlat, i un d'ells serà el que entrenarà Jordi Fabregat la temporada vinent a Primera Federació. En el cas de Barroso, cal dir que ha tingut experiència al Rayo Vallecano, al Toledo... Ha estat a molts puestos. Ara estava a Polònia... Al Wisla Cracòvia. Al Cracòvia. Ha estat en l'Eibar, ha estat al Rayo Vallecano molt de temps, 2 o 3 temporades, ha estat al Toledo, ha pujat molts d'equips de tercera divisió, però la gent no ho coneix. I ha estat a segona B, ha estat a l'Arroyo, que va treure quantitat de jugadors, a l'Arroyo, que és un equip d'Extremadura, però que estava en la segona B, però d'entitat, ha treballat en l'equip que ha treballat més, és en Múrcia, ha treballat, i Rayo Vallecano. Jo crec que són els dos equips. I Eibar, que ha estat poc temps, però estava treballant per a ells. Currículum en prestigi. Sí, és una incorporació, s'ha destacat a les xarxes socials del Logroñés, que és una incorporació en la que tenen molta confiança i consideren que és un privilegi poder-lo disposar per l'experiència que té Barroso, que d'altra banda va ser conegut aquí perquè va ser jugador aquí al Tortosa. Juanma Barroso és, com el que pots conèixer, és director esportiu, és una persona que veu molt de futbol, en directe i sense directe. Vull dir que coneix molts de jugadors i té aquesta capacitat de saber els jugadors, recordar-se'n que aquell jugador va estar allí, va sortir de la cantera tal, se'n va anar allà no li va anar bé, en aquell entrenador. Té molt de... com a molta... sempre que parles en ell, coneix, parles d'un jugador, en poc temps lo localitza mentalment, no? I això no tothom té capacitat per això, i ell ho té. Com afrontes el repte? Ja t'he dit, l'afronto tranquil, sé que l'expectativa és alta i que la responsabilitat és gran. Per a mi és un pas avant, és una ciutat nova, és una categoria nova, és una plantilla que hem de fer nova, un staff tècnic nou, i no has d'obligar ni has de convèncer, has de convèncer a la gent. Jo crec que si no hi ha convenciment les coses no van bé, no? I per a convèncer has de proposar alguna cosa que realment guanyi i que, a més, faci realment engrescar tots els que tenen al costat. Jo tinc entusiasme, que és important, i que tinc ganes i que tinc il·lusió, i vaig en seguretat. Una altra cosa és que sàpiga que no tinc el respaldo d'haver estat últimament a categories que t'avalen, perquè quan arribes te diuen i aquest home quants anys fa que no està a la segona divisió B? Estarà preparat, no estarà preparat? Jo ja sé que em tocarà lluitar. Remar. Remar, i molt. Bueno, però amb il·lusió. Sí, però il·lusió i intentar fer les coses bé, les preses de decisions, no perdre, és el que dic jo, no perdre l'origen, no em puc anar... Espero ser jo, i si les coses van bé o malament, serà en funció també del que som capaços de fer durant la pretemporada, la planificació, la conformació de la plantilla. Tot això també influeix. No serem un equip que podrem firmar, un transatlàntic que pot firmar, no? Vull dir que surts no com una obligació l'anar a dalt. És un equip que mantindrà la categoria, el seu objectiu, que a vegades te dona aquesta sensació de més tranquil·litat. Aquesta categoria és difícil. Hi ha filials, hi ha equips potents, i
de massa social, Castelló, Múrcia, filial o Barcelona B, tota esta... Castelló i Alcorcón estan pendents encara de... Bueno, un dels dos ja és prou, que fa temps que... Són dos grups de primera federació, són dos grups a tot Espanya. Tots grups, clar, partixen més o menys des de País Basc, així la costa, fins a baix, partixen a Espanya pel mig, no? I a part esquerra i part dreta, vull dir, oest i est. I més o menys queden, a vegades compensen els de les isles, o Ceuta, i tots aquests equips que llavors fan la compensació. Ara veurem com queda. Veurem com se fa la configuració dels grups. Dels grups, una societat deportiva Logroñés que ve de quedar novena a la classificació. Ha fet, i perdent els últims 3 partits, que crec que el Nàstic, faltant 3 partits, va guanyar 0-1, van deixar en aquell moment van deixar qualsevol mínima opció que tenien de fer play-off, perquè aquesta categoria, d'un partit a l'altre, podies o bé fer play-off o podies estar per la zona de baix, per baixar. I en aquest moment van perdre els 3 últims partits. Crec que va ser contra el Nàstic, Atlètic Baleares, i l'últim partit també el van perdre a casa. I bueno, van quedar al novès, però van fer una gran temporada. Bé, Jordi, ja sabem i hem comentat que puges amb el Tortosa, arriba tots els preparatius de les assemblees amb la fusió, i Jordi Fabregat com ho viure tot plegat, l'evolució posterior de les assemblees. A ell li hagués agradat ser l'entrenador de l'equip que resulta de la fusió? Sí. Clar que m'hauria agradat. A tothom li agrada que l'haguessin elegit, però bueno, no ho vaig ser jo l'elegit. Bueno, doncs en naturalitat. Durant la temporada ho vaig fer tot en el màxim carinyo possible i en tot l'entusiasme, i ha passat un temporadón. Per a nosaltres un temporadón. Cada dia que anàvem a entrenar amb una il·lusió grandíssima, i fins als últims dies que es fan pesats eren agradables, quan se passen momentets, però vaig tingut un grup excepcional com a persones, i me dol moltíssim que se pugui trencar i que en un moment sabem que sempre els clubs i els equips és un grupal i després cada un en la millora o en la decisió se separen. Les persones estan un any a un vestidor i no tenen continuïtat i se separen. Però quan queden molts del mateix equip que per a una temporada, això és quan realment se fan equips, jo penso que forts. I ara era una oportunitat per ajuntar una cosa que juntaves com a llicències i per ajuntar jugadors d'aquí, de Tortosa i de les Terres de l'Ebre. Jo penso que és el moment. Però jo particularment penso que ja després de les assemblees ja estava bastant perfilat. No sé, això, jo m'he de dir entrenar, Michel, no sé si realment estava perfilat, planejat qui havia de ser l'entrenador o no. Simplement que se va decidir i a les urnes va sortir una fusió en un sol club i després l'han de gestionar. I això ho han gestionat d'aquesta manera i no era l'elegit. Però mira per on, de no ser l'entrenador que tu dius escollit, passa a la primera federació? Bé, són circumstàncies. A mi realment no em dona allò de dir, no, és que mira, com m'ha anat està bé. Doncs no, a mi m'hauria agradat entrenar al Tortosa. Entrenar al Tortosa. No estic dient ni quin dels clubs, no? Que jo entenc que entrenar al Tortosa havia vingut en ganes i tornar a entrenar al Tortosa m'hagués fet il·lusió. I si la proposta arriba després? O sigui, continues o et plantegen de ser l'entrenador de la fusió i la proposta de Logroñés arriba després, vaya compromís. No, jo ho he tingut clar. Si hagués sigut entrenador del Tortosa, no hagués anat a cap puesto. M'ha passat enguany entrenar al Tortosa, però no he anat a cap puesto. Penso que el grup llavors se mereix un respecte. No pots anar on tu vols a cada moment. Aquesta temporada passada ja vas tindre... Sí. Vaig tindre possibilitats de marxar, però tota la feina que es comences, que vens una temporada abans en un play-off, en l'equip en menys punts de lo normal, per a mi tampoc no va ser bonic arribar i no poder pujar la temporada anterior. Vas tindre la possibilitat i ho vas perdre, tenia un repte i era pujar de categoria. I pugem
I al mateix temps, ara la continuïtat per a mi era important, però bueno, aquest any tocava lo de la fusió i aquest any han dit de restringir gent de les Terres de l'Ebre, de Tortosa, que estan dos primers equips, han de restringir places, de juntar i restringir places. D'entrenadors n'hi havia dos, de jugadors n'hi havia 30. Dividir jugadors i llicències. I dividir futbol base i llicències. La UET se quedarà, si hi ha un sol club, m'imagino que amb moltes menys llicències de les que tenia. En menys equips, m'imagino, a no ser que tinguin dos equips. Llavors hi haurà moltes, el que dic jo, moltes més famílies que no estaran identificades, encara que discrepaven en qui era millor o pitjor o estava més categoria, però almenys competíem i estàvem allí. Entràvem al mateix bloc, que dia jo, i en diferents portes. Passes d'estar en emocions diametralment oposades? O sigui, estar trist o decebut a estar molt feliç? No sé com ho podia estar de l'altra manera. I no m'ho puc ficar a pensar, entens? Però no hagués donat cap malestar, segur, De que doldre, m'imagino que m'hagués dolgut com ara, com li hagués pogut doldre a un que no l'elegixen, però no estic més content ara, perquè he tingut una altra oferta, no? Però estic segur que si no estigués ara sense equip, tindria les possibilitats d'anar a un altre, no? Estaria buscant equip i veure alguna possibilitat, o quedar-me aquí a les Terres de l'Ebre si no surt res en concret, o marxar, o buscar fora, aixecar la mà, com a 3 anys ja feia, però per a realment poder anar. Però és que les últimes temporades, és el que marca molt tot això, és aconseguir l'objectiu, a Guijuelo, un equip que estava quasi baixat, guanya 7 partits, empates un, 22 de 24, renoves un any, l'any següent classifiques quasi bé per a Copa del Rei, salves la categoria i no renoves perquè no renoves al moment que ells volen. Bueno, va, al moment que te ho diuen. Vale. Vas a Cuenca, un equip nascut i la camiseta del Conquense, tercera divisió. Jugues un playoff de descens en jugadors del filial. Però el Conquense jugaven jugadors del filial. Però aquell any va jugar en jugadors del filial, quan el Covid i tot això, jugaven jugadors que no, que realment de tercera era complicat. I portaves, a més, el que et costava l'entitat, que havia estat moltes anys a segona B, capital de província i això. Salves i també no ets elegit. Entra un grup inversor, bueno, hi ha sempre un motiu. El Conquense va pujar a segona B, no? Això és la primera vegada. L'anterior ocasió. L'anterior ocasió, la primera vegada que arribo a tercera i pujo a segona B, que és la primera vegada que entreno a segona B, és quan realment pujo l'equip. Quan jugo a futbol a primera divisió és perquè puja l'equip, no és perquè realment pugues d'això. Però és així. El Conquense, després, quan ara fa 2 temporades vaig anar a jugar per una lligueta que es jugava en baixar, que era molt complicada, complicadíssima, i vam salvar la categoria. Després vaig a l'Ordino i quan salvem la categoria al desembre ja no podíem baixar perquè la Lliga ja no es pot baixar, també prescindeixen econòmicament, diuen, bueno, va, com l'any que ve ja no s'irà, ja hem salvat la temporada, ara tampoc. I és quan me'n vaig a Uzbekistan. A Rússia? A Uzbekistan a fer la pretemporada i és quan me'n dono compte que no estic per anar a l'estranger, entens? Que he de parlar espanyol, que he de parlar espanyol, Michel. No sé, el traductor i tot això és complicat. I jo, si alguna cosa faig, crec que bé, és poder parlar, que m'entenguen al vestidor. I si m'ho han de traduir, ja dir això és molt complicat. I llavors dic, no estaré bé aquí, no estaré bé, i ja està. Però ara es trenca aquesta dinàmica, diríem que es trenca, no? D'alguna manera. No del tot, però sí que d'alguna manera es trenca. És futbol. Tindré jugadors de 20 i pico d'anys en una expectativa i ells creuen, aquí també els sostenia. Jo els tractava aquí com a xiquets professionals i que els havia ajudat com per a que fos la seva professió. Aquí la diferència que hi ha és que els jugadors que van ja tenen més camí fet. Aquí els costarà, els costa perquè no tenen la categoria. Però pensen igual, sofreixen les derrotes i les victòries igual, tenen les mateixes inquietuds, són sers humans i
A mi agafar un col·lectiu, ara perquè estan en més categoria, no m'impedeix ser l'entrenador, no m'imposa. Entrava en la seguretat al vestidor aquí a Tortosa en la mateixa que entraré allí, en la mateixa tranquil·litat. Però hi haurà diferències. Home, clar, les diferències era que... Els fondos són els mateixos, com ja has dit abans. Sí, i l'examen no tens sempre. Els jugadors t'examinen des del primer dia fins a l'últim, els 20. I els que no tries encara t'examinen més. Això és una cosa que sempre tindrà l'entrenador. La gent se creu que ser entrenador és una cosa senzilla. No, és que l'entrenador no ho ha fet bé, claro. No ho ha fet bé quan s'acaba el partit, però ha gestionat durant tota la setmana, ha estat molt de rato i està examinat no només pels jugadors tots els dies. Un continu és gent jove, és gent ràpida, és gent que no et vol veure dubtar, és gent, tu has d'estar sempre i ells poden equivocar-se o poden desconcentrar-se, però tu espera no desconcentrar-te perquè ja han agafat el punt. Ja t'agafen el punt i ja diuen, espera aquí. Doncs bueno, això és un examen diari, un examen diari contínuament, i després qui t'examina són els resultats, l'afició, la premsa i la directiva. Vull dir que contínuament estàs apuntat, has d'estar segur del que fas. Has d'estar segur del que fas i realment a uns no agrades i a uns altres no agrades. I això seràs de sempre tota la vida. Un examen diari, sí. És el futbol professional. Pues sí. Aquí no és futbol professional i a minut 91 examinem també cada setmana. Sí, passa. Futbol professional, òbviament tot se magnifica. Home, clar, se magnifica, té repercussió. Futbol regional no té repercussió, però aquell moment d'eufòria o aquell moment de decepció, per a la persona la tens igual quan jugues a la regional que quan estàs a l'elit. Campeonar en un ascens, la sensació, la il·lusió, en com ho celebres, quan no has vist l'altre, també, perquè ja és diferent, si ho has vist, si has estat a l'elit i després te'n baixes, ja és diferent, però ets un ser humà i llavors jo penso que a totes les categories manifestes el que sents i és bonica de tot perquè encara que no tingui repercussió disfrutes el camí, igual que té un lloc que l'altre. El que passa és que a l'altre lloc estàs molt més remunerat i molt més, ja no sols més remunerat i que tens més possibilitats de poder progressar. Tornem a aquesta temporada i també una de les decisions que s'han pres darrerament sembla que Nacho no continuarà. Nacho que al seu moment, primer recordo que en substitució de Camarero va arribar Gabri Amores i després per intentar reconduir la situació es va confiar plenament en tu. Són els canvis producte del que has dit abans, entenc, de quan hi ha una fusió poden passar aquestes coses. Director esportiu era Nacho quan jo vaig arribar i és Nacho que realment he treballat sempre en Nacho, magníficament. Nacho, sempre vaig estar de segons entrenador, el vaig tindre en posta, sempre en una correcció i en una professionalitat, si diguéssim, vull dir que és una persona que no és la seva prioritat, no prioritat, que té un... no és professional, que té un altre post de treball, però ell és una persona molt conseqüent en tot. Pugui agradar, no pugui agradar, que això hi haurà moltes opinions i fa molt temps que està aquí a les Terres de l'Ebre. Què passa? Que és molt fàcil. És molt fàcil quan t'equivoques que tingui molta gent que no tingui afinitat en ell i uns altres que tinguin molta afinitat en ell. Però en aquest cas no l'han triat com a director esportiu, o en un moment a la millor ell no ho ha volgut ser, però en mi se va comportar sempre. Si enguany hi ha hagut algú que en els moments difícils ha sigut aquella persona que ha arribat i ens ha donat una mica de pau i tranquil·litat i d'ànim i les coses van bé, ha sigut Nacho. I per tant jo en Nacho estic encantat. Encantat. Hi ha hagut moments, clar, quan venen els moments dolents i que això costa una miqueta, però si algú s'ha portat bé en moments difícils ha sigut Nacho. Més era que hi ha hagut molta més gent, que no vull dir del Tortosa que no sé d'això, però ha estat al costat nostre en tot moment i això és d'agrair. Per tant, me dol que Nacho no prengui decisions en este nou club. Jo recordo,
i ara no vull ser avantatgista, però recordo que portava uns mesos que comentava que amb la fusió es perdrien llençols pel camí i ho repetia una vegada i una altra. A poc a poc s'està comprovant el que jo comentava, que seria un procés, no sé si dir natural, però seria el procés que podia tocar. I així d'alguna manera així està passant. Les formes sempre podrien haver estat d'una altra manera o creus que no són fàcils de... Això de que perdem sempre, vull recalcar perquè és el que passa. L'Ebre Escola, que és un club modèlic de gestió, perquè en realitat els nois juguen per afició, eren jugadors que no els elegien al Club Deportiu Tortosa. Eren jugadors que realment el Club Deportiu Tortosa treballava, perquè no pot treballar més que en aquests jugadors, i en aquell moment creia que no havia de comptar en ells. L'Ebre Escola se crea per a fer futbol base i crear jugadors i formar jugadors, sobretot persones que competiguen. Quan ells van començar el futbol amateur, van començar a competir i no eren els elegits. Se perden llençols sempre. Ara tornarem a ser un sol club en diferent nom i seguirem llaure perdent llençols, perquè ara hi haurà jugadors o xiquets de l'Ebre Escola que ara a aquest club que també hauran de marxar. I el Club Deportiu Tortosa. Això és la llei de sempre. Hi ha alguna baixa important, pot haver. Ara avui serà important. L'any que ve no. El segon o tercer any vindrà aquí en aquest programa i dirà me va doldre l'ànima o me van fer molt bé. No ho saps, però hi haurà gent que d'esta sortirà dolguda, perquè quan no te trien, no t'elegixen, penso sempre que no estàs bé. Hi ha ferida. Hi ha ferida. I la cicatriu, hi ha gent que li tarda més a cicatritzar i no ho entén, i hi ha gent que ho porta sempre i te porta en rancúnia. Te porta rancúnia i altres se deixen més fàcil, olviden més pront. Bueno, s'inicien noves etapes. És així, és així. Estàs aquí, el dia següent pots estar en un altre lloc i tot són etapes que suposo que van curant, no? Vas aprenent, és aprenentatge i els jugadors són més jovens i potser després marxen a un altre lloc i realment se decepcionen tant que després ja no progressen, i uns altres que els incentiva, volem dir, el Tortosa no em va elegir, doncs me n'aniré a un altre lloc i allí creixeré. Cada un buscarà el lloc que es pugui adaptar, que trobi el millor hàbitat seu per a poder estar a gust, que en realitat, quan vas als puestos, trobar-te en l'ambient adequat és la clau per estar bé. Llavors, quan estàs bé, és quan millor rendixes. Va, hi ha una última qüestió. Passats els dies fa la sensació que l'Ebre Escola domina la parcel·la esportiva. Probablement això ja podia vindre inclús de més enrere, de fa unes setmanes, no sé, és una opinió. Tu com ho veus? No ho sé. No sé si domina la parcel·la esportiva. Sé, en realitat, que el poc que sé, perquè he estat fora, he vingut... L'entrenador prové de l'Ebre Escola. Sí, l'entrenador és Pepe Velar, sí, és Pepe Velar, que sobretot que és un noi que m'ha portat molt bé, perquè a més és una gran persona i gran entrenador, i que no té res que veure, el que no m'hagin elegit. Jo li desitjo el millor. I després, que ells en l'esportiu tenen la força, doncs jo no ho sé. No ho sé, no soc l'entrenador, jo m'he dedicat a entrenar. En quan no he sigut, ara aniré veient en les renovacions, que algun jugador de l'Ebre Escola o del Tortosa no voldrà renovar perquè potser les condicions li agraden. Vull dir, ara serà tot gestionar i no sé ni qui gestionarà ni qui tindrà la potestat per a fer-ho. Jo me referia pel tema de l'entrenador, que en aquest cas serà Velar, em referia en aquest sentit. Ara hi ha un director esportiu nou que entenc que és els que pren les decisions i que suposo que amb el temps la Junta valorarà si aquestes decisions són encertades i sobretot, com hem dit abans, els resultats seran els que acabaran decidint. Doncs sí, ara hi ha un director esportiu nou, David Cuquet, que és el que realment pren les decisions a nivell esportiu i li han donat la potestat per a poder-ho fer i ho fa. Molt bé, veiem ara gols del Tortosa d'esta temporada, que
Estem aquí amb el míster, amb Jordi Fabregat. Arnau, si podem visualitzar gols, són gols de fases, moments de la temporada i sobretot d'una primera volta d'una primera fase, millor dit, d'una segona volta que va enganxar els aficionats, va enganxar el soci, s'ha tornat a veure gent al camp, gent que ha disfrutat. Van ser partits extraordinaris que van portar el Tortosa a ser campió, no ens oblidem. Per cert, demà és la nit dels campions a les Terres de l'Ebre, a l'auditori, demà a la tarda nit, nit dels campions. A les diverses delegacions s'està fent la nit dels campions, demà dimarts es fa aquí a les Terres de l'Ebre. El que deia és que tot això va propiciar ser campió de la primera fase i venint d'un inici irregular. Molt irregular. Doncs bueno, el procés, tot és un procés d'adaptació, de tu conèixer els jugadors, de veure les categories, de també adaptar-te a la categoria. En el procés perdíem i no acabàvem de jugar el que volíem jugar. I bueno, al Tortosa sempre li jugaven en molta intensitat tots els equips i era normal, ens costava guanyar els partits. Va costar, però l'equip es va anar adaptant. Es van adaptant a les noves directrius. Sí, a poc a poc van anar creient. Quan guanyes un partit, jo crec que hi ha partits que quan els guanyes te reforces en el que estàs fent, perquè moltes vegades estàs jugant bé i no guanyes. En la celebració dels gols tu veus que en realitat no és una jugada, són moltes jugades que estàs arribant però no fas gol i al final quan entren les pilotes i en el joc, a través del joc guanyar els partits, disfrutes. Sí, estem veient més imatges. Aquest és el gol de l'empat a Camarles. Cal comentar que al principi de la pretemporada i inclús a l'inici hi havia dubtes. El Tortosa tenia una bona base, però hi havia molts jugadors joves, pressupostàriament les possibilitats eren les que eren, i hi havia incògnites, Jordi, que després se van anar resolent i que aquí probablement es va notar el teu treball. Hi havia incògnites i penso jo que bastanta negativitat. Ho penso així, i ho dic així. Penso que no negativitat a nivell... No tenen suficient equip com per a pujar de categoria. Vull dir, no ho passaran bé per a pujar de categoria. Són el Tortosa i no ho passaran bé. I jo també veia que no seria fàcil, però vam seguir treballant, creiem el que fem i en un moment, este és un partit que crec que va ser clau. Sí. Este partit va ser clau per a que... Sí, perquè amb una inferioritat numèrica, no? En inferioritat numèrica som capaços de guanyar un partit a una ampolla que venia per la zona de dalt i vam guanyar el partit 5-1. I un Perelló, també jugador que la seva aportació va ser molt valuosa en els mesos que va estar. Moltíssim, estic totalment d'acord. Bé, també es va ampliar amb jugadors com Keva, que s'hi van incorporar, també va ajudar quantitativament, penso. Sí, és que Keva i Kabir van vindre perquè els jugadors que teníem a la banqueta en els 5 canvis venien tots del cadet de l'any anterior i del B. No teníem prou plantilla, vull dir, havies d'aguantar els 10-11 jugadors que dic jo sempre de Guàrdia Pretoriana que havien jugat a la categoria, inclús 2 o 3 jugadors a tercera, però, clar, estos no podrien estar tot l'any jugant. I crec que una de les coses importants és que hem tingut molta sort, que també es treball en les lesions, que jo penso que també es treball en les lesions. Tot influïx. El que està clar és que esta segona volta, no sé si qualificar-la de somni, perquè la veritat és que el Tortosa va jugar molt bé. Aquesta segona volta ha sigut la que li ha permès aconseguir l'ascens, aquells 27 punts. Sí, totalment d'acord. Han fet una segona fase molt fluixa. Molt fluixa arran de perdre un partit que jo crec que no hem de tornar a tindre dubtes en moments puntuals pel resultat. I ens vam oblidar del joc. Vam dir, anem a guanyar, guanyem, i no ens oblidàvem del joc. I nosaltres havíem de tornar a lo que havíem jugat sempre. És un aprenentatge. És saber que si estàs treballant una cosa, doncs, clar, guanyar d'una altra manera té un procés.
que és lícit, però que nosaltres no estàvem acostumbrats a fer-ho. Partit a Remolins. Sí, al camp del Remolins Vítem. Bueno, el Tortosa va ser molt superior, però és que l'equip en aquell moment era de categoria superior, jo diria. En els rivals que t'enfrontaves. Era de categoria superior perquè també els rivals que te trobaves en aquest partit, que no es desmereixer per arreglar els Remolins, tot el contrari, Remolins estaven en unes hores i en jugadors que no van acabar la temporada. Vull dir que els Remolins de l'última temporada, dels últims 2 mesos, quan ha salvat la categoria, ha recuperat punts, té 4 o 5 incorporacions com a mínim. Llavors nosaltres en aquest moment estàvem en un moment àlgid i ells estaven en un moment que els costava guanyar un partit. Ja no només un partit, i els jugadors que els han vingut els van ajudar moltíssim. Igual que quan vam anar a Morala-Nova, que vam golejar en un moment determinat, també jugàvem contra un equip que tenia baixes. Vam agafar una temporada en la que els equips estaven també en baixes i mals moments de forma, i bueno. Tot influeix en una competició. Este també va ser un partit brillant, el recordo contra el Camarres, el Tortosa que s'anava consolidant com a líder, campió va ser de la primera fase. Este gol de Leo Messi, de Peque, és un partit que es va complicar molt, eh? Sí. Va haver un gran rival, la Sénia. Bueno, ho va demostrar posteriorment. Mos va fer un partit, jo pensava que la Sénia se salva. No ho he dit complicat, però jo a la Sénia els veia salvats. I amb el temps, la Sénia, que va reaccionar i que va acabar salvant-se amb una jornada d'antelació, aquell partit va complicar-li molt l'existència al Tortosa, avançant-se la Sénia en el marcador i havent de remuntar el Tortosa a la segona meitat. Una altra victòria, 0-3. Bé, suposo que són d'aquells moments, si abans parlàvem de dubtes a l'inici, després quan l'equip agafa l'engranatge ja es dona per fet que el Tortosa ha de guanyar i amb comoditat. Sí, això passa. Pensàvem que tot seria fàcil i no va ser gens fàcil. Vull dir que hem portat una segona fase en la que hem patit molt per a guanyar un partit. I així ha sigut. I el partit amb l'Aldeana, 6-2 va ser molt severo per al que es mereixia. Vull dir que vam jugar prou bé a aquella segona part, però penso que, clar, quan ells van obrir-se al Camp Gran i així nosaltres vam tindre moltes possibilitats. A part que llavors jugàvem molt, vam estar jugant molt bé. Era un equip molt intens, que pressionava molt amunt, molt de ritme. Jugàvem molt ben escalonats i jugàvem escalonats i sabíem tots en un moment determinat a lo que anava a jugar el company teu, no? Els passes portaven mensatge, les velocitats adequades a la pilota, quan arribava a la línia de fons teníem arribada a primers pals, a punts de penal, estàvem escalonats i no fèiem la guerra pel nostre compte, sinó que jugàvem com un equip i en realitat, bueno, les coses ens anaven molt bé. I així va anar la primera fase del campionat, la segona, després d'aquell partit fatídic amb la Canonja, ja ha estat més irregular. El Tortosa, en qualsevol cas, que va aconseguir l'ascens, juntament amb l'Ebre Escola, una fita molt important, històrica, que cal emmarcar-la, perquè esta setmana passada em comentava l'entrenador del Viladecans, em comentava que vaya dos equipassos havien de tindre Tortosa i Ebre Escola per a poder aconseguir dos equips de la mateixa ciutat l'ascens de categoria. Cal valorar-ho així. Sí, els dos teníem un molt bon equip, els dos. Equips molt intensos i que han acabat assolint l'ascens de categoria. I bé, Jordi, se tanca una porta, se n'obre una altra. Alguna rancúnia? No, ni una. A vegades jo dono aquesta sensació de que m'enfado, d'això que fico la ira al post equivocat. M'enfado a vegades en situacions, però no, ni una sola de rancúnia. Però no perquè estigui tranquil perquè he pogut anar a un altre lloc, no? És simplement perquè entenc que això és una cosa de futbol. És una cosa de futbol, que no soc millor entrenador, és igual que no ets millor entrenador perquè guanya la Champions Guardiola, perquè li va salvar a última hora, lo porté en 2 mans, i l'any anterior, molt possiblement, havia de guanyar amb molt més mereixement, però hi ha situacions que te fan guanyar la Champions, però és cert que si no l'hagués guanyat haguessin dit que era un perdedor,
i no era així. Vull dir que els seus equips juguen bé, els seus equips sempre juguen per avant, vull dir que és com un exemple, no perquè no em mereixien aquí a Tortosa, tinc com una espècie de rancúnia a gent que no ho ha decidit, per a res. M'haguessin triat i no passa absolutament res. Ara tornarem cada un al nostre camí, estarem molt pendent de com ens van les coses. Ojalà se queden la majoria de jugadors d'un equip i de l'altre, que puguem fer un equip competitiu que identifique a tots els tortosins que els agrada el futbol i que potser deixen de... que vulguin veure elit és una cosa, però que vagin a veure el Tortosa i que es facin socis i que realment al lloc on vius, que naixes, que obres la porta, que això que els vagin a veure, que s'omplin la tribuna, la general i que tot el que dona vida a una ciutat en l'esport, però que hi ha altres esports, però que tots portem un escut i una identificació. Jo els desitjo, estic esperant que comenci la temporada i veure'ls per la part de l'Ebre si poden pujar. Te veig des de l'emoció, eh? Sí, clar que sí. És que si no tens realment no tens ganes de competir. Si passés, doncs no seria. Realment ja no seria entrenador. Bé, doncs fins aquí. Aquella mítica expressió del gol en les gaunes, aquesta temporada que ve no serà molt més familiar. Ojalà n'hi haguem molts a favor nostre. Equip que va de roig i blanc també? Roig i blanc, sí. Roig i blanc, camp preciós i esperar que les coses vagin bé, i estic tranquil. Una de les coses que no sé el que passarà. Bueno, la pilota... L'expectativa sempre està en guanyar, però hem de veure com fem les coses. Des de les 9 del matí demà ja fent gestions, treballant... No, ja fa dies que va la cosa, Michel. No, és que fa dies que tens que conformar el cos tècnic, hi ha molta feina. Però aquí els equips regional també n'hi ha. Molta i a més gent que no es pot dedicar tot el dia a les gestions. I moltes vegades no és que les gestions, és que un entrenador fa moltes facetes en aquests clubs que no fa les altres, que les reparteix. Reparteix les tasques, no? I aquí te toca fer-les en els recursos que tens, que els has d'optimitzar i el temps, que el temps és or, i aquí tens 3 dies i el partit per entrenar. I l'horari del temps, i l'has de partir, i has de treballar les coses bé. I allà tens unes altres circumstàncies. Gol en les gaunes. Marco Logroñés. Marco Logroñés. Esperem sentir-ho aquesta temporada. Ojalà. Jordi, gràcies per haver vingut, per haver-ne parlat. Sé que marxes demà cap a Logroño, no? Sí, demà de matí. Amb un cos tècnic ebrenc. Sí. Em porta Hilari Fuster. Gran persona i gran entrenador, per a mi. Hilari Rodríguez. Sí, i Rodríguez Fuster. Per això m'he passat d'apellit, no? Sí, doncs sí. Què millor que portar-me Hilari, que m'hagués emportat tots els que puc, però té les circumstàncies per a poder anar, i tenia jo potestat per a poder portar un segon entrenador, i no m'he anat a buscar ningú altre, que és en l'últim que he treballat i en el que realment m'ha entès o entenc que li dic realment el que vull i ja tinc tots els conos preparats al camp com realment vull, a les distàncies adequades, i ell ja està ja preparant i creant per al dia següent. Una persona hiperactiva i que ho viu, i a mi m'agrada. Doncs molt bé. Treballar perquè la pretemporada comença pront, eh? Comencem el dia 12. 12? 12 reconeixements i 13 a entrenar. Està aquí, eh? Sí, està aquí. Ganes. Moltes. Ara, doncs ja sabem que tot té el seu procés. Has d'arribar, adaptar-te, però, clar, abans de començar, tranquil, segur, però que sé que hi ha molta feina per davant. Doncs res, moltes gràcies i endavant, que entri la pilota, perquè si no entra la pilota, ja ho has dit abans, no? Treballes molt bé, però si no entra la pilota no serveix de res. És així, és això. Vull dir que sempre has de fer un gol més que el contrari. És el que diem sempre cada un té tot és lícit, no? Jo soc un entrenador que creu que en 7 ocasions
me'n poden quedar 4, hem de crear 3 ocasions més que ells. I a vegades tu en crees 7 però no fas cap. I ells de 4 te'n fan 2, no? I han jugat a la millor, no han tingut la possessió de la pilota, no han tingut res. I a la contra, les ocasions més clares són seues. És una manera de jugar, d'apostar, però jo crec en això. Però si no et creen en cap ocasió no et poden marcar. Però te les crearan, vols dir? Clar, el que no et creen en cap ocasió, com ho garantixo? Com treballo? Per acumulació defensiva, que diu, porteria 0, és tan bonic dir-ho de paraula, però és tan difícil que hem de tapiar, de ficar rajoles a la porteria, o com porteria 0 vol dir, doncs la porteria, l'ample i el llarg de la porteria la tapem. Què és? No, 2 línies de 4 juntetes, per detrás de la pilota, que llavors allí no hi ha espai, i això o l'altre. Doncs te tiren un centre i t'ha tocat a la mà, i t'ha tocat a la mà, i has defensat a dins l'àrea, i és un penal, i has estat tots els ratos, avorrint-te, no toques la pilota, no fas 3 passes seguits. Els jugadors acaben sense saber jugar a futbol, no creixen, i a més perds. Jo li veig tantes avantatges a jugar a un futbol en què tu siguis dominador. Ara, una altra cosa és que sigui superior al rival, i després te diguen, no, el que dominem nosaltres, el partit som nosaltres, encara que juguéssim per detrás de la pilota. Juguem a la contra, però som millors que nosaltres. Nosaltres podreu atacar tot el rato, però no mos feu mal. I nosaltres després, a la contra, mos farem. És lícit que molts equips que a la contra te guanyen els partits. Però la filosofia, que no és que jo enviï els jugadors a un suïcidi, perquè en jugadors que realment no puc fer això, no ho faig. No sé si intento adaptar-me als jugadors, però això sempre, quan conformen les plantilles, la conformar en jugadors que realment complissin una mica de la proposta de l'entrenador que vol, que tinguin bon peu, que de mitja camp per a pan juguen, que tinguin mobilitat, que creen espais lliures, que creen superiors numèriques ofensives, i després, en lo defensiu, tenim carències, perquè un equip que s'obri, se desgasta en atac, defensa més malament. Ja perquè només defensa la pilota. Té la pilota, i només vol tenir la pilota. I quan no la té, ja no sap defensar-se, no sap ubicar-se. Quan estàs realment atacant contínuament, ets pitjor defensor. No t'acostumbres a defensar, i això és el que és una assignatura pendent que com a entrenador també l'he de millorar. Ara es parla molt de l'equilibri dels equips. Claro. Sento parlar molt jo d'entrenadors, jugador que dona equilibri. Sí, però em diuen moltes de coses durant l'any, hasta sentir moltes barbaritats. L'equilibri és la paraula més important per a tot, tindre equilibri, però bueno, és que el cuarto pasillo, bloque bajo, claro, diràs que entres a una casa, bloque bajo, bloque alto, això, claro, bloque bajo és a prop d'això, cada un té un idioma per a parlar-ho, però hi ha uns anys que es diu bloque bajo, altres anys es diu zona 1, dius borde de àrea, però hi ha un llenguatge col·loquial que tu parles dins i el que parles al vestidor, que és el que realment t'has de fer entendre allí, en els jugadors que tens. Connectar. Connectar ells. D'acord. Fins aviat. No m'envies prompte. No, fins aviat me referia que tornéssim a vindre. Que vos tornéssim a trobar en una altra entrevista. Sí, a més sí que ho sé, que ho has dit així. D'acord, gràcies. Gràcies. Fins aquí la primera part del programa d'avui. Fem una pausa per la publicitat i tornem després a la segona amb Ferran Simó, ja míster de l'Amposta. Intentarem ficar llum a la foscor de la situació de l'Amposta, de la situació actual de l'Amposta a tercera catalana, si pot tindre alguna opció de pujar a segona. Ho parlarem posteriorment després de la publicitat. També informar que el filial de la Rapitenca molt probablement no competirà la temporada vinent. Ja no disposen de suficients efectius per uns motius, per uns altres, i molt probablement no competirà. Això voldrà dir que un altre equip de quarta acabarà pujant a la tercera. A la segona part del programa també informarem de qui és el nou entrenador, o serà el nou entrenador de l'Escó, segons la informació que en disposo. Anem a fer una pausa, continuem tot seguit. En Hyundai hemos puesto el diseño más innovador y la última tecnología, pero eres tú el que nos ha conducido al número 1. Hyundai Tucson, líder del año en ventas en su categoría. Hyundai, única marca con 5 tecnologías eléctricas. A Tortosa, Abelló Autotec.
concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Olis Artemi. Recollida d'olis vegetals usats. Neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Seguim. Presentem ja el convidat de la segona part del programa d'avui. Ell és Ferran Simó, oficialment ja entrenador de l'Amposta. Ferran, molt bona nit. Bona nit, Miquel. Dijous, la setmana passada, va tindre lloc la Junta Directiva de la Federació Catalana de Futbol. A més, explicàvem els acords que d'entrada existien i també avançàvem que el dilluns en parlaríem al programa més àmpliament. Ferran, com ja he dit anteriorment, és el nou entrenador de l'Amposta i per tant també està vivint aquesta situació amb angoixa. Ferran, les últimes notícies, les que queden de la Junta Directiva del dijous, és que hi ha 3 places vacants, com comentàvem la setmana passada, i aquestes places vacants les ocupen l'Hospitalet de l'Infant, Palafrugell i Viladecans, a l'espera que es faci oficial la fusió entre Tortosa i l'Ebre Escola. L'Amposta és el quart equip, o sigui, dels millors segons classificats de tota Catalunya. Per aquest ordre ja he comentat els equips, l'Amposta és el quart i per tant hi ha 3 vacants, ne falta una per a que l'Amposta se pugui veure beneficiat. Hi havia una altra circumstància a tenir en compte, a darrera hora l'Alcarràs B no pot pujar, de tercera catalana grup 14, no pot pujar perquè l'Alcarràs A està a segona catalana. Llavors va pujar els Osses com a segon classificat. També l'Amposta va presentar aquest argument que finalment tampoc va tindre viabilitat. Bueno, nosaltres teníem els números, com tu dius, fets, no? Sabíem que som els quarts millors equips de tota Catalunya, sabíem que hi havia 3 places confirmades, pendent de la Tortosa Ebre l'oficialitat de la fusió, i ens arriba que el Carles B no pot pujar i que al final també hi ha una plaça a Lleida que pel funcionament que ens està dient la federació de la interterritorialitat, sabíem que l'havia d'ocupar un segon repartit per tota Catalunya. En aquest cas li tocava la plaça a l'Amposta, però el tema aquest de Lleida s'ha resolt de manera diferent i les 3 places restants estan ocupades. Sabem que ara mateix hi ha un espai al grup de Tarragona de segona catalana.
que la federació no s'ha pronunciat ni ha dit encara qui l'ocuparà. Entenem que ha de ser un equip de Lleida, un equip de Barcelona, i falta saber què passarà amb tot això, perquè al final és una situació complicada per als equips. Anem per parts. Em recordo fa 4 anys que es va viure a la tercera catalana a Terres de l'Ebre, es va viure una situació similar a esta que esmentem dels Soses. Llavors el Jesús i Maria va quedar campió, estem parlant temporada 18-19, el Jesús i Maria campió no podia pujar per la sanció que arrastrava de la seva estada a la primera catalana. El Perelló va quedar segon i el Catalonia tercer. Els comptes es feien veure que el Perelló seria el campió i que ocuparia la plaça del Jesús i Maria, que no podia pujar, i que el Catalonia de tercer passava a ser segon i jugava a la promoció. Recordo que es va aturar tot i que cadascú va exposar els seus motius, que hi havia un equip de Tarragona que baixava per compensació i que era el que s'havia de salvar, baixava de segona a tercera i era el que s'havia de salvar. Va estar 3 setmanes la promoció d'ascens pendent de disputar-se. Finalment va pujar el Perelló com a campió i el Catalonia va jugar la promoció contra el Montblanc, que després de 3 setmanes sense saber si feia la promoció o no, el Catalonia no va afrontar la promoció, recordo, amb les màximes garanties. Ara es repeteix aquesta història, com ja hem comentat, i sembla ser que hi ha un canvi en la normativa que especifica que realment si hi ha una vacant per un motiu que el campió no pot pujar, el segon classificat ocuparia el seu lloc. És així? Sí, hi ha canvis de normativa. Sí que és veritat que dins del reglament, per a mi, en la meva opinió, hi ha una mica de buits, hi ha una mica de lío, perquè el primer punt per a mi principal és que el tema de la interterritorialitat, la federació marca que és a partir de la temporada 23-24. En cap moment... Sí, tenim aquesta part del pla de competició, quan Arnau, si pots, més que res per situar el defecte que ell comenta, de veurem el pla de competició, el que especifica, i perdona Ferran, especifica en aquest apartat de que la interterritorialitat fa la sensació de que s'aplicarà, però a partir de la temporada vinent. A partir de la temporada vinent, a 23-24, i en cap moment tampoc parla de tercera catalana, és a dir, sempre parla de segona catalana. Sí que és veritat que això pots entendre que els equips que van a pujar pujaran a segona catalana, pots agafar-ho, però són situacions estranyes, situacions estranyes que ens fan estar una mica disconformes amb el que ha passat, en una situació estranya per al club. Justament porten 2 anys el club... Aquí ho tenim, Ferran, perdona. El que especifica el pla de competició respecte a la segona catalana diu que per a la temporada 23-24 la segona catalana estarà formada per 6 clubs de 18 i tindrà caràcter interterritorial. Si ho llegim així, i no has anat a l'assemblea de Blanes de l'any passat, de l'estiu, Ferran, aquí el que s'interpreta és que per a la temporada 23-24 i que a partir de llavors tindrà interterritorialitat. Que, torno a repetir, que això està aprovat en assemblea l'any passat i que la culpa, diríem, és dels clubs que van anar i que no van percebre les conseqüències que podia tindre aquesta aprovació, l'aprovació d'esta normativa. És el que tu estaves comentant. Sí, jo crec que la federació, em dona la sensació que la federació segurament tampoc era conscient del que això genera. Al final, segona catalana són clubs, la majoria humils, són clubs de zona, són clubs amb uns pressupostos normalment baixos i se troben ara en una situació estranya. A segona catalana a Tarragona falta un grup, falta un equip, l'Amposta està pendent de si sí o si no. En teoria, Viladecans B és l'equip que ha d'ocupar una plaça a Barcelona i falta saber llavors... Palafrugell l'hauria d'ocupar en un altre grup. I falta saber llavors a qui està plaça, qui l'ocupa, amb el que això comporta. Ja no a nivell de despeses, sinó jugadors amb la implicació que poden tenir a segona catalana, dels diumenges o dissabtes, al final són viatges que es produeixen a primera catalana, no a segona. Abans, però, quan estàvem veient la pantalla, t'he tallat, estaves parlant de que a nivell del club... Bueno, justament porten 2 anys, jo no he estat amb ells, però porten 2 anys que els canvis de normativa, per circumstàncies, al final la federació, això estic completament segur que no pot influir, però que l'influeixen negativament. És a dir, fa 2 anys amb els subgrups i iniciar la segona fase amb els punts de 0 a l'Amposta l'implica que baixa de categoria, quan segurament amb la normativa d'enguany l'Amposta... Cal dir que l'Amposta havia de sumar un punt en 3 jornades i no ho va fer-ho. Sí, això no ho va fer-ho, però són circumstàncies que al final la federació se'n dona compte que no pot passar i enguany rectifiquen i continuen els punts de la primera a la segona fase
En aquestes circumstàncies l'aposta l'any passat no hagués baixat, i enguany, amb una normativa normal i corrent, l'aposta ara mateix seria equip de segona catalana, ocupant la vacant que hi ha al grup de Tarragona, i per una normativa que també, repeteixo, jo pensava que era per la temporada 23-24, al final s'està actualitzant per ara, i a banda em sorprèn sobretot el de Lleida, el de l'Alcarràs B i el Soses, perquè al final 3 equips pugen com a coeficient i un puja com a segon. Tornem al que estaves dient. El problema, el conflicte per al club de Barcelona o de Lleida que li toca baixar a la segona catalana tarragonina per completar esta vacant, perquè per la interterritorialitat s'han de veure beneficiats els millors segons classificats, en cas de compensació, els millors segons classificats de la tercera catalana de tota Catalunya. Insistien en el tema per si no està del tot clar, perquè jo sé que hi ha gent que ens segueix i que no acaba d'entendre el que està passant. Llavors, per aquesta interterritorialitat, hi haurà un equip, insistixo, de Barcelona o de Lleida, que ha de vindre a jugar a la segona catalana de Tarragona. Clar, el que no entén ningú és el tema de la interterritorialitat, no l'entén ningú, perquè si està l'aposta per a poder cobrir aquesta vacant i jugar al grup que li pertoca de Tarragona, que ara aquesta plaça l'ocupa un altre equip d'una altra demarcació, costa digerir. Per això també penso, des d'aquí, que a la pròxima assemblea de Sant Cugat algú ha de proposar que aquesta norma de la interterritorialitat se torni a canviar, perquè sí que es beneficia l'equip que tindrà o que té més punts dels que queda segons, però ja està inconvenient dels desplaçaments. I ara sí que torno a el que tu havies plantejat. Jo sé que hi ha un equip a Barcelona que per proximitat podria ser un dels que té possibilitats de vindre a jugar al grup de Tarragona de segona i que ha manifestat que els serà impossible poder desplaçar-se, perquè tu has parlat dels jugadors, desplaçaments, però és que hi ha el tema econòmic. Els 10.000 euros d'autocars que aquest club passarà a tindre a partir d'ara de despesa perquè ha de fer 17 desplaçaments a Tarragona i a Terres de l'Ebre. O sigui, si estem parlant del Cubelles, del Moixa, estem parlant d'equips que quan vagin a la Sénia faran pràcticament 200 quilòmetres o més. Això és un altre inconvenient. Que la federació ajudarà a l'equip? Això és el que se comenta que pot passar, però també ho veig una incongruència, que patrocines, per una normativa que has pres, que patrocines aquesta irregularitat, per dir-ho d'alguna forma, que no seria la paraula exacta, perquè s'ha aprovat en assemblea i, per tant, el que cal fer és anar a les assemblees i estar ben atents a aquest tipus de qüestions, perquè, clar, la federació es cura en salut amb la normativa. Si no és irregularitat, sí que podem dir que és una incidència curiosa i costosa de cobrir. Bueno, jo crec que jo no vaig estar a l'assemblea, per suposat, però estic segur que els clubs que van anar és un punt que no se'n van enterar. Que no se'n va enterar ningú, que no li dones valor, que segueixo pensant que fica temporada 23-24. Sí, ho hem vist abans. Que no és temporada 22-23, perquè ara jo tinc la sensació que estem solucionant la temporada 22-23 i qui puja o qui baixa, en aquest cas, de la temporada que estem finalitzant. Però, bueno, són situacions que s'han de valorar, clar, perquè al final aquests equips que has comentat tu de la zona de Barcelona, baixar a Terres de l'Ebre 10 viatges o 9 viatges, al final és un pressupost de primera catalana en viatges, no és un pressupost de segona catalana amb el que això comporta per a un club que repeteixo, que normalment a segona catalana ens trobem clubs molt humils a nivell de pressupostos, sobretot a la zona de Barcelona, que segurament costarà poder fer una despesa d'aquestes magnituds. Em sorprendria encara més que la federació ajudés en aquest cas, perquè seria un tema ja contradictori, perquè al final els equips d'aquí, els que estan a primera catalana i estan a tercera divisió, ens passa cada setmana i ho desconec, però no sé si tenim ajudes de la federació, la Rapitenca, que està a tercera divisió per desplaçaments. Això és una mica el que es confia. Els clubs afectats no volen manifestar-se, volen estar a l'espera del que acabarà passant i qui serà l'equip de Barcelona o de Lleida que passi a jugar al grup de Tarragona de segona. Estan a l'expectativa, no volen manifestar-se, però consideren que alguna ajuda han de tindre per a sufragar les despeses de desplaçaments que se'ls presenta. Que no la tindran? Bé, com tu bé dius, els equips de les Terres de l'Ebre se desplacen cada 15 dies a jugar i segurament tenen una bonificació, segurament, però que
Ho desconec. És molt probable que no correspon amb la realitat de despesa que tenen. En tot cas, Ferran, aquesta és la situació a hores d'ara. A nivell de clubs ebrencs, ja com al Camp de Tarragona, jo he tingut l'oportunitat de parlar en clubs del Camp de Tarragona, no sabien res. Donaven per fet que l'Amposta havia... De fet, se n'entenen la majoria pel programa Minut 91 del dilluns passat. Certa desinformació o que van anar a l'assemblea i no se'n van assabentar, o si no van anar, no van caure en este punt fins que ens hem trobat. Hi ha clubs de Terres de l'Ebre que ho valoren de formes diverses. Hi ha que consideren que ja hi van anar a jugar a l'Arbós i que, de fet, de l'Arbós, per exemple, a Cubelles hi ha molt poca distància i que total és un desplaçament a la temporada. Sí que és cert que l'Amposta també pot propiciar que la taquilla aquell dia, sent un partit de rivalitat a Terres de l'Ebre, sigui superior a la que pot propiciar la visita, suposadament, insistixo, del Cubelles. Són qüestions també a tindre en compte i que probablement també en aquests clubs de les Terres de l'Ebre se'ls hauria de bonificar, que no tindran el partit contra un equip de Terres de l'Ebre com l'Amposta, que els suposaria una taquilla molt més superior a la visita d'un rival de Lleida o de Barcelona. Sí, és una situació, com tu has dit, la gent s'està enterant ara de què està passant. Al final jo tinc molta relació amb molts entrenadors del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, que no acaben d'entendre aquesta situació. És a dir, per molt que el pla de competició, al final són situacions molt estranyes. A mi el dia a dia que visc a Amposta, la gent et pregunta i com està la situació de l'Amposta? I hi ha moments que no saps ni què respondre perquè es fa molt estrany. Però és una situació que al final la federació ha de resoldre, que nosaltres estem a l'expectativa i seguir això tenint la confiança que ho resoldran de la millor manera i dels millors interessos per a tots els clubs, esperant que l'Amposta pugui estar a segona catalana si es dona la situació. Però, repeteixo, és una situació estranya, controvertida, on la majoria de clubs al final surten perjudicats, perquè l'equip de Barcelona que li pugui tocar aquesta plaça tindrà una despesa molt gran i els clubs de les Terres de l'Ebre... I després hi ha una altra lectura. Els clubs de les Terres de l'Ebre, perdona. No, els clubs de les Terres de l'Ebre, al final l'Amposta és un club històric a les Terres de l'Ebre que sempre és un atractiu i que sempre és atractiu i dona una taquilla extra per als clubs quan hi ha un partit de rivalitat. També hi ha qui veurà, Ferran, que no estigui l'Amposta a la categoria, és un equip que probablement s'irà de les capdavanters a segona catalana o ha de ser-ho amb més recursos i que està fitxant jugadors o intentant fitxar jugadors que si no està a segona i està a tercera potser hi ha jugadors que continuaran als equips en els que jugaven. També és una altra lectura que es pot fer de club de Terres de l'Ebre. Però jo, com sempre dic, al final el jugador acaba jugant independentment i nosaltres a Amposta el que estem explicant és que al final intentem fer veure que és un club històric, que està en un mal moment al primer equip o que no està al seu millor moment històric, però que l'Amposta més pront o més tard acabarà estant a segona catalana i lluitant per les places capdavanteres, sigui la temporada que ve, sigui d'aquí 2, sigui d'aquí 3, i que si al final un jugador vol créixer i vol estar a un club gran, en tots els respectes per a tots, al final he estat jo a l'Aldea i he estat contentíssim i agradíssim, però jo crec que Ràpid, Amposta i Tortosa són els 3 clubs històricament més grans de la zona i que l'Amposta acabarà creixent. L'Amposta més pront o més tard acabarà creixent i jo n'estic convençut d'això. Una altra circumstància a tindre en compte, penso que hi ha equips que no saben, a Barcelona o inclús a Lleida, que no saben, encara no ho sabem, qui serà l'equip que acaba jugant aquí a segona catalana de Tarragona. I clar, pot passar que de moment està fitxant jugadors sense avisar-los perquè no ho saben, que igual han d'anar a jugar 17 partits a Tarragona i Terres de l'Ebre, amb el que això pot suposar també per a les renovacions o els fitxatges d'estos equips, que lògicament canvia molt de jugar a la teua demarcació a haver-ho de fer a un altre desplaçant-te 150 o 200 quilòmetres cada 15 dies. Sí, és una situació, repeteixo, estranya, que la federació suposo que està a l'expenses de comunicar al club, que no sé els criteris exactes en què s'agafaran per a comunicar aquest club de Tarragona, de Barcelona o de Lleida que li pugui tocar venir aquí. No sé què passa si aquest club es nega a formar part del grup de Tarragona, perquè al final jo crec que es poden trobar situacions on el club que ha jugat a segona catalana en un grup de Barcelona
i aquesta edició o aquesta temporada li toca jugar a Tarragona i dirà, amb quin motiu, amb quins arguments a mi em fas baixar quan jo m'he salvat, he estat al meu grup, he competit, m'he guanyat la categoria que estic a Barcelona, tinc les meves despeses calculades i ara per una normativa que ningú acabem d'entendre em toca canviar el meu pressupost, canviar la meva idea de club, perquè jo repeteixo que això és una despesa gran per a un club de segona catalana de la zona de Barcelona i Lleida afrontar aquesta situació, que si estàs a primera catalana aquí a Terres de l'Ebre ja l'assumisses, però al revés jo crec que els clubs no estan acostumats a aquest pressupost que varia, i repeteixo, que ja només a nivell de pressupost, sinó a nivell de conciliació de jugadors, de fitxatges, de renovacions, perquè el jugador normalment de segona catalana està acostumat o ja sap a quins trajectes s'afronta i està jugant a segona catalana segurament per la comoditat que dona la categoria, que és una categoria xula, és una categoria competida, però al final és un àmbit molt més familiar que suposa primera catalana, amb el que primera catalana comporta viatges cada desplaçaments, competicions a Barcelona, competicions a Tarragona, competicions a Lleida, i hi ha molt jugador que per motius familiars, per diferents motius, no pot afrontar-ho. I ara, Ferran, i si el Morell el situem com a tercer classificat de la vacant que queda de la fusió, o que quedarà de la fusió una vegada es faci l'assemblea, la fusió Tortosa i Ebre Escola, si el Morell el situem ocupant el 8 que suposa aquesta fusió, que significa una vacant, llavors, per la mateixa regla de 3 dels socis a la tercera catalana de Lleida, el Deana hauria de quedar quarta i, per tant, hauria de tindre possibilitats de pujar i a la vegada, òbviament, seria una segona vacant que quedaria al grup de Tarragona de segona catalana. Això significaria que hauria de baixar un altre. Sí, és una situació rocambolesca, perquè al final crec que la federació no contempla de cap dels modos que l'Aldeana pugui pujar, però sí que és veritat que al final és la mateixa situació que hem viscut a Lleida. El primer no pot pujar per diferents circumstàncies, ha pujat el segon, el grup de Tarragona, grup 6, segona catalana, Tortosa i Ebre només pot pujar un per diferents circumstàncies. Les places en aquest cas diuen que no són correlatives, en canvi el grup de Lleida sí. Són situacions estranyes, no? I si afegim un altre equip de la zona de Tarragona, de Barcelona o de Lleida, al grup de Tarragona, jo crec que aquí ja pot ser una hecatombe molt gran. Podria succeir, si ho mirem des d'aquest mateix punt de vista? Sí, però... La correlació hauria d'existir per a un cas i per a l'altre. Al final és el que a mi sobretot m'ha emprenyat d'aquests dies, no? Perquè jo que he estat entrenador de l'Aldeana està fa molt poc, no tenim cap opció de muntar com a quart, i per què el grup de Lleida sí. Que entenc que les seves normatives tindran o els seus arguments tindran, però al final, de cara a l'espectador, de cara a la gent de futbol, el Carràs B no pot pujar al segon, el Tortosa o l'Ebre no poden pujar al següent. Són situacions com a mínim estranyes que la federació entenc que els seus arguments tindrà, però que costen molt d'entendre. Són 108 equips la temporada vinent a la segona catalana a tota Catalunya. Tenim el gràfic del llistat dels 108 equips, que, com ja hem comentat, que s'acaba, que veiem, és lletra molt petita, però estos són els 108 equips que la temporada vinent jugaran a la segona catalana de tota Catalunya, els 6 grups. Aquí falta, com ja hem comentat abans, que se pugui fer oficial la fusió Tortosa-Ebre Escola i d'esta manera la vacant l'ompliria el Viladecans B, que és l'equip que està a expenses d'esta situació. Per als telespectadors que s'acaben d'incorporar, fins ara ho hem vist tot des d'una vessant pessimista o negativa. Possibilitats que té l'Amposta a hores d'ara, que cada dia són més complicades i sobretot no depenen ni molt menys de l'Amposta, sinó que depenen d'altres situacions que no són controlables. 3 vacants, ne falta una quarta per a que l'Amposta pugui pujar. Les 3 vacants ja ho hem explicat, que són
arran de diverses situacions que s'han anat produint i que totes elles s'han acabat duent a terme i que han beneficiat, entre cometes, a l'Amposta. Però arriba la interterritorialitat i fa que són 3 vacants lliures, però aquestes vacants s'ocupen per equips de la tercera catalana, segons classificats els millors. L'Amposta és el quart. El marge, petit marge d'esperança, de possibilitats per a l'Amposta, és que pugui haver algun contenciós. Ferran, contenciós vol dir que hi ha algun equip que renuncie, algun equip que pugui fer alguna que altra fusió. Aquestes són les possibilitats, penso jo, que prou remotes, però que jo crec que el 2-3 de juliol caldrà esperar per saber-les. Sí, és el que ens ha comentat ara la federació, que al final jo crec que el més important ara és que la federació es pronunciï amb quin equip és el que ocupa la plaça de Tarragona. Al final aquest equip jo crec que condicionarà molt el que pugui passar després. Passa que aquest equip, Ferran, perdona, veig difícil que renuncie. Perquè renunciar voldria dir baixar de categoria. Sí, però i què passa si un equip, al final, estàs ficant contra la paret, entre l'espasa i la paret que es diu, a un equip de la zona que ells, repeteixo, no tenien segurament cap intenció ni pressupost per assumir una situació d'aquestes. I la federació li haurà d'explicar molt bé, hi haurà una normativa molt ben escrita de per què és l'equip A o l'equip B el que decideixen venir a jugar a la zona de Tarragona. I repeteixo, a segona catalana hi ha clubs molt humils que segurament no estan disposats o no tenen capacitat per afrontar aquesta situació. I si un grup se fa de 19? Que ho deixo, és una opció per solucionar aquest conflicte que, vaja, al meu punt de vista, l'assemblea propera s'ha de tornar a clarificar i s'ha de tornar a modificar, perquè ens trobem ara en una situació realment preocupant. Hi ha clubs a Barcelona i Lleida que estan preocupats, perquè si els toca venir de Tarragona tindran problemes i dificultats per tot el que ja hem enunciat. I si es fa un grup de 19? Bueno, és una possibilitat que la federació té per a solucionar, jo crec que un punt al reglament o al pla de competició que no s'esperaven que els ho pogués sortir d'aquesta manera. És una possibilitat que ells tenen per solucionar aquest problema, per solucionar el tema, sobretot, del grup de Barcelona, que si per coeficient ha de pujar a Viladecans B, que entenc que és un dels que possiblement, no per distància, però al final és el que s'aprofitaria aquesta plaça del grup de Tarragona, que se li podria proposar. No crec que el Viladecans B, amb el primer equip a Superliga, amb l'equip que ha pujat a Superliga, amb el que això comporta de despesa, tingui la capacitat per assumir un equip a segona catalana. Sí, més tinc entès que són jugadors que paguen per jugar, els del Viladecans B, el filial. Jo crec que és important que la federació ara es pronunciï sabent quin equip serà el que ocuparà aquesta plaça si passa tot el que ha de passar, que al final és la fusió, que sabem que al final més pront o més tard es donarà. No sé el dia exacte que està prevista, però és una situació que s'ha de donar. A principis de juliol. I els equips necessiten planificar. El problema és que estem a 19 de juny i els equips necessiten planificar i canviar molt la situació per a un equip de Barcelona, per a l'Amposta i sobretot per a molts jugadors que estan pendents de què passarà. Bé, és una situació angoixant per a qui l'ha de viure o qui l'està vivint. En aquest cas, l'Amposta cal esperar. Ferran, és el missatge que podem transmetre de que cal esperar, tot i ser conscients també que a hores d'ara, com ja he dit, no pinta bé. No pinta bé la possibilitat, però cal esperar també. Si t'has fixat, l'Iberia fica que falta resolució del Tribunal Català de l'Esport. Sí, ens hem informat d'aquesta situació. Al final és un partit que s'havia donat per acabat, hi ha un recurs i el fan jugar al finalitzar la temporada 2 setmanes després amb un equip que ja no portava ni els jugadors titulars i l'altre sí, no els jugadors titulars, amb tot el respecte per a tota la plantilla, sinó els jugadors importants d'un grup, i l'Iberia, amb la victòria contra aquell equip, pujava, i un altre equip s'ha donat, no pot pujar, quan aquest partit ja estava per acabat, l'equip anterior havia ja celebrat inclús l'ascens, una situació també una mica... Rocambolesca, sí. Sí, rocambolesca. Són situacions, al final, jo repeteixo, el més important d'ara és que la federació es pronuncie, que expliquen. Sí que és veritat que ells guardaran... El més fàcil és guardar silenci per a no embrutar cap equip i no poder ficar en contradicció a cap equip, però els equips necessiten saber. Al final, ells saben sí o sí que haurà de baixar un equip de Barcelona o de Lleida. S'hauria de saber esta setmana ja. A Tarragona,
i amb el que això implica i les opcions que ells tenen. A mi és un tema que m'interessa saber de com es decideix sobretot qui és l'equip que baixarà. Un equip pot renunciar a no baixar i segueix el grup de Barcelona, s'anirà donant l'opció de baixar o no baixar, què passa si dius que no? Al final és l'equip que puja per la fusió, l'equip que entrarà al grup de Tarragona. L'equip que rebre la notícia, encantat, no ho estarà. Això ja es poden preparar a la federació perquè no ho estarà. Si, com hem explicat anteriorment, tindran una ajuda també a mi se m'ha dit que això no és així, que no rebran ajuda, però si reben una ajuda que els hi pot compensar aquesta temporada baixar a jugar aquí, doncs potser ho acaben acceptant. Però renunciar al que t'has guanyat al camp, Ferran, és molt difícil, però torno a repetir que aquests equips no els hi farà gens de gràcia i que també lluitaran per mirar quilòmetres i mirar el mapa a veure si uns estan més a prop o qui està més a lluny. Hem de solucionar, com tu bé dius, des de fa rato ja que s'ha de solucionar i jo crec que aquest conflicte s'hauria de resoldre ja i així saber cadascú el que juga. O com a mínim saber la normativa, després ja cadascú s'agafarà i començarà a comptar quilòmetres o sabrà... Claro, si vas per túnels de Garraf no és el mateix que si vas per fora, per Martorell. Sí, i quin és el punt? No és el mateix anar a la Sénia que anar a Vítem, que anar a l'Aldea, quin és el punt a comptar amb quilometratge, no? Jo tinc dos arguments, no? Un és el quilometratge i l'altre és l'equip que arriba a pujar és aquest el que ha d'aprofitar la plaça que es deixa vacant. Al final la plaça vacant és al grup de Tarragona. L'equip beneficiat, en teoria el Viladecans B, no sé si serà aquest equip directament el que... Bueno, jo crec que ja per proximitat n'hi ha uns quants que estan més a prop que Viladecans, penso. Sí, però... És que inclús el de Lleida podria estar, depèn de... Com agafen les curves? Claro, depèn de si agafes un camí secundari, igual estàs més a prop. No ho sé, però entenc que són clubs que estan preocupats, com hem dit abans. Ferran, haurem d'esperar. Entenc que qui espera desespera i aquesta definició és molt clara per als socis i aficionats de l'Amposta. Per a Ferran Simós, la conjuntura l'agafa molt per sorpresa. Una vegada es va comprometre amb l'Amposta pensant com... Fins i tot a la federació penso que hi havia gent que comptava que l'Amposta pujaria per totes les circumstàncies favorables que se li havien donat, fins que ha aparegut la interterritorialitat. Ferran, això te pot afectar d'alguna manera? Si tu comptaves en que l'Amposta estaria segona? No, jo quan començo a parlar amb l'Amposta sí que és veritat que hi ha possibilitats altes de pujar a segona catalana, però no condiciono en cap moment la categoria a un projecte que quan hem parlat amb el club sabem que és a llarg termini, sempre condicionats pels resultats, perquè al final a l'entrenador el marquen els resultats i la trajectòria, però la idea del club és que sigui a llarg termini, que poguéssim estar disfrutant del club diversos anys, pensant en més allà que no sigui una temporada. Si ens toca jugar a tercera catalana un any o dos, o intentar pujar el més ràpid possible per a fer un projecte el més bonic per a la ciutat, per al poble, per al club, que jo des que estic ara dins em dóna la sensació que està treballant molt bé, que Baix estan fent bé les coses, que s'estan plantant unes bases que a la llarga donaran els seus fruits i ara ens toca viure aquesta incertesa que espero que s'acabi aviat, sigui en positiu o en negatiu, per a poder planificar amb la calma necessària la temporada de la millor manera possible, sigui una categoria o una altra, però repeteixo, a llarg termini jo era conscient que podia passar quan comencem a parlar amb ells. És més, l'Amposta com a segon no podia pujar, s'han donat les circumstàncies, en teoria s'han donat totes les circumstàncies que s'havien de donar perquè l'Amposta pugés, que era el tema de l'ampliació, el tema de la fusió i el tema del Sant Andreu, però a hores d'ara seguim així, a mi no em condiciona, al final sé que estic a un club que té ganes de créixer, que té les ganes de fer les coses ben fetes i segur que ens sortirem d'esta posició. Anem ara amb més qüestions d'actualitat. Dissabte va tenir lloc a Jesús, a la Santa Creu de Jesús, el Desafío Porter 6a edició. El company Dani Camacho, que va enregistrar les imatges, i la companya cap d'esports de Canal Terres de l'Ebre, Blanca Querol, que ha fet la següent notícia. Aquest cap de setmana el camp municipal de la Santa Creu de Jesús va acollir la 6a edició del Desafío de Porters, organitzat per l'associació esportiva Xema Porters.
un torneig consolidat al territori que amb els anys s'ha convertit en una festa de final de temporada per als porters de les Terres de l'Ebre. Enguany hi han participat una 50ena de porters de diferents edats i categories. Des de l'organització, la valoració ha estat molt positiva. La valoración del sexto torneo del desafío de porteros pues está siendo muy positiva, como siempre. Es un torneo que siempre intentamos hacer para los porteros, para que pues disfruten, que sea su día, que sea pues una fiesta de final de temporada pues en el cual pues ya se está convirtiendo en algo habitual y bueno, en algo que los porteros ya están esperando, y en ese sentido estamos contentos por bueno, pues la cantidad de porteros que tenemos y por cómo se está desarrollando todo, que se está desarrollando todo con muchísima deportividad, que es lo que sobre todo buscamos, con mucha competitividad, que también es importante, y bueno, y que sobre todo pues disfruten mucho en un dia com hoy. El campionat es disputa en un camp reduït a 22 metres de llarg, on durant 2 minuts els participants intercanvien xuts i aturades sense parar. La competició compta amb una fase regular en la que els millors classificats s'enfronten posteriorment en eliminatòries fins que quedi un campió. Tot i que a nivell nacional hi ha altres tornejos com aquest, el Desafío és l'únic torneig d'aquestes característiques a les Terres de l'Ebre. La dinámica viene siendo, pues bueno, son liguillas que juegan en varios grupos, en distintas categorías. Hacen partidos de 2 minutos cada enfrentamientos de un portero contra otro portero y a partir de ahí luego vienen las clasificaciones y como en todos los playoffs, luego semifinal y final. Els guanyadors han rebut un trofeu i una camiseta de campió que podran lluir en la propera edició. A més, en la categoria sènior, el guanyador Gerard Estorac va ser premiat amb 100 euros després d'imposar-se en la final enfront Pol Rodríguez. Dins de l'actualitat també informa que Arnau Alcoberro, tècnic jove, lleidatà, que va tindre experiència a la primera divisió de Xipre, ha estat també al Barça Academy, és el nou entrenador, segons la informació que disposo, és el nou entrenador de l'Escó i serà presentat esta setmana. També hi haurà canvis a l'Hospitalet de l'Infant, equip que, com ja hem explicat, és un dels que pujarà per ser un dels millors segons classificats de tota Catalunya, de tercera catalana, i la temporada que ve jugarà a segona. La junta directiva minsa d'efectius, deixa els càrrecs i a partir d'ara ho agafa la junta directiva del futbol base, agafarà el futbol base i també el primer equip. Explica que Adrián Ochoa, entrenador d'aquestes últimes temporades, no continua, seguirà vinculat al futbol base de la Unió Esportiva Rapitenca. I per últim, a Camarles va tenir lloc este cap de setmana la segona edició de la Women's Champions Cup. Veiem ja imatges del torneig que està organitzat pel Club Futbol Camarles, sent el director Frank Carratalà, que des d'aquí voldria felicitar-lo per aquesta organització tan multitudinària. Han estat 2 caps de setmana de competició i finalment AM Lleida, Fontsanta, Fatjó i Martinenc han estat els equips campions de la segona edició de la Women's Champions Cup. També destacar la col·laboració de futbol formatiu cedint el terreny, aquí el veiem, de futbol 7 annex a les instal·lacions esportives Pla de Barra de Camarles. Una gran festa, la d'abans dels porters, amb el Desafío, i està una gran festa del futbol femení, sobretot de la iniciació, multitudinària participació d'equips en aquest torneig que va disputar-se els 2 darrers caps de setmana a Camarles. I fins aquí el programa d'avui. Hem intentat ficar llum a la foscor, portem setmanes que ho estem intentant fer. Ferran Simó, ministre de l'Amposta, com he dit, continuarem esperant i en els programes que ens queden de temporada 1991 continuarem explicant si hi ha alguna novetat. No sé si ho hem pogut aclarir massa per als aficionats, socis i aficionats de l'Amposta i per als aficionats en general i aficionades del nostre futbol i que ens segueixen el nostre programa, però ho hem intentat. Bueno, és un tema delicat i que o estàs molt implicat i que t'afecta directament o costa molt d'entendre. Al final són situacions que per normativa canvien, però pel tarannà del dia a dia haurien de ser diferents. Però bueno, esperem que la gent ho pugui entendre i esperem notícies pròximes de la federació amb la implicació dels equips de Barcelona, el grup o de Lleida, que puguin implicar
al grup de Tarragona i a veure les següents conseqüències. A veure si hi ha alguna novetat, alguna renúncia, alguna incidència que a hores d'ara s'escapa i que cal contemplar-la. En aquests moments el percentatge d'esperança de Ferran Simó quin és? Bueno, jo soc molt positiu, jo sempre soc molt positiu i ara quan estem parlant amb la Junta i amb els jugadors, amb renovacions, segueixo sent positiu perquè veig que al final hi ha una contradicció molt gran aquí i la federació té moltes opcions de resoldre. Tu has dit, per exemple, una d'elles, el grup de 19 a Barcelona. Jo ho he deixat caure. Seria una situació que segurament per als equips de Tarragona, per als equips de Barcelona seria més fàcil. Bueno, són situacions que poden passar, són situacions que s'ha de veure quin equip és l'equip implicat i a veure què passa. Jo segueixo sent positiu i si no és així, al final l'Amposta seguirà treballant per a sortir d'aquesta categoria que sense desmereixer històricament no és la que li correspon, però ens tocarà treballar molt per a sortir, però al final s'ha de competir sempre. Important saber, com ja has dit, l'equip sigui de Barcelona o de Lleida, que baixarà a jugar a la segona catalana de Tarragona i si tindrà ajudes o no, també és important saber-ho, perquè clar, la planificació d'aquests equips pot canviar moltíssim i que es puguen queixar més o menys també pot canviar moltíssim. Ferran, gràcies i fins la propera. A tu, Michel, seguim donant informació. Continuarem informant. Dimarts ja no hi ha programa, des de la setmana passada. Dijous nit, amb el Més Ebre, tindreu moltíssima més informació, sobretot la darrera hora, amb els fitxatges que a poc es van produint en els nostres equips. Gràcies per l'atenció dispensada, molt bona nit i molt bona setmana.